primària amb aquest teatre musical de Maricel. Ells estan molt nerviosos, ho sapigueu, per tant no els fem esperar més. Comencem i espero que gaudiu molt de l'espectacle, que segur que serà així. Gràcies. Mano, deixa el seu abú. Tanca la boca! Jo era un saïm com
veus que la Blanca la mata al fons i torna acompanyada de la noia i del Carles. On és la Cristiana? Mira, Hassan, tu tens la culpa que la Sant Brodi una altra vegada de la ferida. Cura com ho has fet aquest matí, també n'has afluixat. Perdoneu, Déu meu, que toqui una altra vegada la mà d'aquest home informe. Espavila! Què t'ha portat això? La noia encara està emmanillada, i el seu pare també. Què t'heu donat abans, Hassan? Mira, Salim, jo volia alliberar-los, tal com tu has manat aquest matí. Però Malek diu que quan el capità està malalt, és ell qui manarà aquest vaixell. Fes venir a Malek immediatament. Estou les mans, noia, que ens trobaré el millor. Sí, és que vull que et quedi clar que mentre se m'obri el juix i mentre respiri, sóc el teu capità. Sóc jo qui ordena que visquis o que moris. Tu ets el meu segon. Ajuda'm, Hassan. Com vas? A coberta. Mare, ni em toquis. Em vés amb els meus valents. Si un dia caus en les meves urpes... La Blanca, atavorida, plora entre els braços en Carles mentre s'especulen sobre el seu destí. Pare, pare, només ens queda un camí, morir! Gent maleïda! Jo solament recordo canons i que per totes bandes van aparèixer les armes. Què volen? Em vaig preguntar. Són pirates, em digueren. De cop, tot es va fer negre i com morta vaig caure a terra. Per què vaig despertar després? Per veure la nostra gent captiva o morta. I demà, Blanca, demà. Quin horror! Què passarà demà? No viuré presonera? Pare, abans... Calla, Blanca, que ofens el cel! Quina cosa dir? Tu ets bona. Estic segur de que Déu farà un miracle per salvar-nos. No et vaig tancar ben petita en un convent? Qui hi ha en aquest món que sigui més pura? Qui podria imaginar-se que tota aquesta gent hagi nascut a la nostra terra? Per què fa 20 anys només ens vam limitar a expulsar-nos de València i llençar-nos directament al fons del mar? Potser a Déu li cal estar-ne segur de la meva vocació. Vol provar-me i per això ens ha posat en aquesta nau. Però jo ho xerco, pare, que no us fallaré. Però ara necessito que m'escoltis. Vull dir-te un secret des de fa molt de temps.
Te'n recordes quan tot era nen? Recordes la teva mare? Sí, sí que la recordo. Malgrat que solament tenia 5 anys quan va morir, doncs ella t'havia destinat a ser la meva esposa. Oh, Ferran! Sí, Blanca. Aleshores jo t'estimava, com tan sols pot estimar un nen. Però ara que tot es trenca, fins i tot la teva Clàudia, he volgut que sabessis que encara t'estimo. Volia dir-te abans que els pirates em vinguin a separar. Prou, Ferran, prou. Les teves paraules són un pecat per a l'ànima. M'ofens tirant-me la cara un amor que sols pot ser fil al diable. He vingut a la vida per estimar. Per estimar Déu. Si t'escolto, em perdré. Llavors, oncle, li he dit que l'estimava. L'estimes? Ella no pot ser l'esposa de ningú altre que no sigui Déu. El que hem de fer ara és pensar com hem d'actuar. Ferran, cal que fugir. Però com? Silenci, ja són aquí. Assassinar-se vol damunt que s'encarrega. Entra un pirata, veí, recent, alem, famet i humà. Es preparen per treure la informació a Ferran, el capità del vaixell que sigui. Mira! Ets el capità del vaixell que vam abordar? L'era! Les teves cartes parlen d'un vaixell que està a punt d'abandonar les illes de Palma amb un tribut per al rei. No diré res! Tu parlaràs! S'ha de torturar! Qui va la vida? Mira el teu valor. Moriré sense respondre. Què us penseu que sóc un traïdor? Ells no saben què és l'honor. I a tu? Qui et diu res de la claveguera? I la cristiana? Blanca! Quan et cridi no triguis! I no em porta la més bé, que si no... Veniu, pare. M'indigna veure aquesta gent odiosa. Per què ho has dit? Sent, aparta. Tu parles d'honor? Quan ets un dels que, en nom de la religió, et fa robar tot el que teníem? Hauries de morir de la conya. El meu pare era morís i estava enamorat d'una cristiana. Va fingir la seva conversió al cristianisme per casar-se amb ell. Un dia van trucar a la porta de casa. Quan la mare va obrir, van llençar el cos del pare als nostres peus i ens van dir que l'enterressin. Quan tenia 6 anys, vam haver de posar una barca amb altres presoners. La mare, amb llàgrimes, em va dir a cau d'orella. Els que van matar el teu pare també em mataran a mi. No volen que quedi cap rastre als moriscos que els van enriquir. No havia acabat de dir-ho, que els mariners ja m'arrencaven dels seus braços. Ella s'hi va resistir. Vaig sentir un cop fort i la seva sang em sentà el rostre. Vivunda, abans de morir, em digué, fill meu, venja'ns. Pare, oh! Plores? Pietat, pare, em sento avergonyida. No, us juro que aquesta mateixa nit em faré digna de la vostra estima i de la vostra confiança. Plorar? I és cristiana? No sé, la petita cristiana encara no he res. Prou per avui, ja és ahir. Va, comporteu-vos. Thank you.
aquest es desperta. Tant m'ho diràs? Marines,
i el restitueix com a segon. Saps fins a quin punt d'aquestes inspirades? Saps fins a quin punt s'exposen durant l'abordatge? El gran Alec! Avui fan un dia de recaptura. Va ser testimoni de les dies, teus homes. La pressa! Acaba! Volem que el seu capità va ser cristià. Ens insultes de la reixa. I no fa ni una hora. Quan ens revisa els guions, va haver de tallar-li un cop de punt. Així que vols matar-lo? I vaig a res i penso que voldràs matar-lo amb regional? Ni serà que! Marxa de nou davant! Torna quan trobis el valor que et falta. I ara, donen les claus dels presoners. Què? De seguida! És que... De seguida, les claus que dic! Des d'ara ja no ets el meu segon. Serà en Joanot. Què et costarà haver-me dit així? Segon, segon. Més sentit com si una espasa travessés. Quina vergonya! Què diran els presoners quan ho sàpiguen? Diran que així em paguen per trair els meus germans. Esposa meva, jo vaig prendre la vida perquè vaig donar-te un altre home. Vaig fugir al gent per no patir el càstig de la meva acció, però no he pogut deixar enrere la meva consciència. En Carles i en Ferran, desesperats, s'enfronten a la crua realitat. És impossible salvar-se. La blanca fa jugar en Ferran en nom del seu amor que ell ha confessat que la matarà en el moment en què desembarqui. En seguit, confon les paraules i es pensa que és declarat el seu amor. El pirata embogeix de gelosia. Què li deies a aquesta dona? Deixa! Pietat, senyor! Tu el defenses? Presoner, torna al calabós! Juro que em mataràs abans de veure'm per lluny, t'ho juro. Gràcies. T'estimes? Sí! Tothom aquí! Deixeu les veres i el timó! És que un dia vam massacrar la nostra raça, avui arriben de nosaltres! Els vengem-nos! Jo no dic que vinc de cristià! Jo vull de dir a ell! Ara no! Que mori! Pietat! Jo això ho faré! Que mori! Som el segon! En mans! Però ja, porteu-vos-els a tots! Pietat, perdó per ells! Si no, mata'm a mi també, Sally! Qui esperes? Jo també porto sang cristiana a les venes! Jo també vaig arrencar la teva mare de la seva llar. Vaig intentar treure'l la vida. Jo, una dona, mata'm, mata'm seguit. Para, Ferran! Sí, crida aquest home maleït, però t'asseguro que no tornarà als teus braços, ni viu ni mort. Per què l'estimes? Jo? Estima en Ferran? Com ho va fer perquè li obrissis les portes del teu cor? El meu cor mai l'ha estimat, amb amor. Seguit, salva'ls! És cert, això. Jura-m'ho mirant-me als ulls. T'ho juro per Déu. Per les nostres mares! Corre, ve de salvar-nos, fot-la en un instant. Sí! Vas pagant perquè en Joan no vol. Mentre aquell l'alegat sigui el teu segon, no caurem una gota de sang cristiana. Els pirates ja no et serviran. Es pensen que t'has tornat boig. Ja les dono. Ja ho veurem. Sí, què volem? No us deixis que ets presoner, el Joan no s'entrega. Torna a l'arma, Alec, i deixa-ho córrer. En Joan no t'ha fet el que havia de fer. Baixeu! Tots aquí, seguit, que se'n porta. Què us porta la meva cabina? Qui parla? Que vingui aquí, al meu davant. Volem que triguis el Joanot. Que en el seu lloc, sí, que t'hi posi a tu. És un renegat. Podríem retrobar-nos a la capital. Aquell que m'agrada de ser. Fem-me en lluita. Aquest, a més del nostre amo, era el nostre company. Avui no trobem el lloc. I tan sols hi ha el criat d'una presonera. Escolpí, no sé com no t'esclar, porcre! Marta, si hi és la vostra, que estàs amb nosaltres. Serveu el capità. Hauré de jugar-nos d'ara, llavors. He de matar! Covard! Tu tens un arma, jo en tinc un altre au. Fem-ho cosa a cosa. Ataca! Vol protegir en Said. Si algú s'acosta, treu un punyal i amenaça amb matar-se.
Prou, Clemència. Pare, tingueu compassió. Deixa, Blanca, que m'enfronti el meu destí. Que n'ets de miserable, hipòcrita i malvat. Lligueu-vos! Atureu-vos! Si algú s'acosta, em clava el punyal. Filla! L'hem de portar d'alt. Mariqueu-vos. Blanca, t'estimo. Et veig fins i tot en els meus somnis. Què heu fet? No vull que la mort arribi, perquè la meva vida ja serà la de la teva. Déu meu, salva'ns! Però, estimada, tot és en va. Tu ets el cel, jo sóc el mar. Mai no s'ajunten aquí, només a l'horitzó. Sóc jo! No! Blanca, escolta, jo et vull salvar. Tu estimes aquest home, tots jocs a que tinc gust per tu. Per damunt del meu amor d'infantesa, ja la teva felicitat. Oh, gràcies, Ferran. Saïd, agafeu aquesta barca. És de nit, els núvols cobreixen el cel. Fugiu! Vaig a entretenir-ho. Saïd, fugiu! No sé qui serà de nosaltres, però aquesta barca ens dona la vida. Deixa que et vegi i jo ho tindré tot. No puc ser més feliç. On és el monstre? Mort!
Felicitats. Per un aplaudiment enorme, no només per ells, sinó per la Lídia. Hi ha moltes hores d'esforç, d'aprenentatges. Crec que tots han descobert la importància de respectar-se i respectar la feina dels companys, que és molt important fer front a les nostres inseguretats, que hem de perdre la vergonya exposar-nos davant del públic, i jo penso que les fites, les grans fites i els grans objectius, per molt ambiciosos que siguin, és amb voluntat i amb molta il·lusió, sempre us faran possible i sempre ho aconseguiran. Us esperarem a...